Gràcies, presidenta. Bona tarda. Som una societat malalta i una societat insana. Una societat que sap que la bona alimentació és la base per la salut de la seva població i que està permetent, per no dir afavorint, que per norma la majoria de la població estiguem menjant malament, és una societat insana que s'està provocant un problema de salut pública de primer ordre. I d'això és el que vull parlar avui en aquesta interpel·lació. Perquè a Catalunya tenim un greu problema. Menjar ens emmalalteix i ens mata. Hi ha causes i circumstàncies, evidentment, que no es poden atacar des del govern de la Generalitat en aquest aspecte. Ho sabem. Però sí, n'hi ha que se'n poden fer. S'estan fent? S'estan fent bé? D'això és del que volem parlar en aquesta interpel·lació i, evidentment, a la moció subsegüent. Tres quartes parts de la nostra dieta actualment no és ni sana, ni nutritiva, ni de proximitat, ni fresca, ni natural. En un país que estem presumint de tenir la millor dieta del món, la dieta mediterrània, en algun moment de la història recent alguna cosa ha passat greu que ha fet que menjar passi de ser un acte nutritiu a una causa de malaltia. L'alimentació actualment està per darrere, eh, del, tal darrere de les malalties principals que ens afecten, com ara diabetis de tipus 2, obesitat, malalties cardiovasculars o càncers del tipus d'estómac o de colon. La suma d'aquestes malalties fa 11.000 morts a Catalunya cada any. I la causa principal d'aquestes malalties és la mala alimentació. Són dades d'una campanya que s'està fent a tot Espanya per part de l'Aliança per una alimentació saludable i que també ens han ajudat a, a rebre aquestes dades respecte de Catalunya. Evidentment, aquestes malalties també tenen un cost sanitari. Un cost sanitari que a Catalunya es pot calcular en un 26% de la despesa del pressupost de sanitat pública anual, uns 2.200 milions d'euros causats per la mala alimentació. I cada dia que passa anem a pitjor. En els últims anys s'ha triplicat l'obesitat o el sobrepès en la població infantil. Ja afecta a la meitat dels infants de Catalunya. I en la població adulta també la meitat de la població està afectada. Per tant, és un factor de risc per a la salut, és una despesa habitable en el nostre sistema sanitari i és un tema evidentment pertinent i urgent. Però a més, i voldríem posar l'accent en aquest aspecte, hi ha un viatge de classe i de gènere brutal. L'elecció del que mengem respon molt, molt més a causes estructurals que no pas a decisions individuals. Igual que en molts altres elements de la nostra salut, els determinants són, sobretot, la renda econòmica, quants diners tens a la butxaca. I això també passa en la dieta que evidentment condiciona la salut i, per tant, estem en un bucle que no acaba mai. No es pot atacar, per tant, aquest problema de salut pública només amb campanyes d'educació que aludeixen a la responsabilitat individual de cadascú. I aquest ha estat el tarannà de com s'ha atacat aquest tema fins ara. Els individus són menys lliures del que sembla a eh, l'escollir el seu estil de vida, són decisions condicionades per l'economia personal. Això és una frase del conseller Comín fa pocs dies, presentant l'enquesta de salut de Catalunya. Per tant, coincidim, conseller, eh, ara toca passar de les paraules als fets. Coincidim en les paraules, però no ens serveixen les paraules per garantir una bona alimentació a la població de Catalunya. Vostè ha heretat unes polítiques de salut pública, les del conseller anterior, que no anaven en aquest sentit sinó que atribuïen bàsicament a la responsabilitat individual molts dels elements que ens afecten eh, a la salut. Per tant, ens, cap, ens cal capgirar polítiques públiques al nostre país per poder atacar aquest tema i es pot, sí que es pot fer. Per començar, però, caldríem que compartíssim l'anàlisi i les causes. I les causes són múltiples, però evidentment el factor principal és que ha canviat el patró alimentari amb un increment molt important d'aliments processats, tres quartes parts de la nostra dieta, de la dieta dels catalans i catalanes, actualment és en elements processats que bàsicament tenen excés de sucre, excés de sal i excés de greixos saturats, insans per a la nostra alimentació i per res una alimentació nutritiva. Això ha anat acompanyat, i això no és neutre, ha vingut causat i acompanyat d'un creixement de poder enorme de les grans indústries alimentàries, que han modificat i condicionat el sistema de producció i també de consum i d'hàbits alimentaris de la nostra població. Un creixement que els han convertit en un dels principals lobbies del món. Un dels principals lobbies del món que està exercint de forma clara i contundent per evitar que es facin perfils nutricionals clars en l'alimentació i s'expliqui amb l'etiquetatge a la població què és sa i nutritiu i què no és sa i no és nutritiu. I això està passant arreu del món, en una economia globalitzada, evidentment a la Unió Europea, però també passa a casa nostra. Un 64% dels consumidors de casa nostra no entén res de les etiquetes sobre els valors nutricionals i ingredients, i els ingredients que tenen. I això no és perquè sí, és volgut, és volgut. Són etiquetes confuses. Es poden fer coses en aquest sentit des de Catalunya. A més, aquests lobbies són els que ni més ni menys eh, s'estan gastant un de cada quatre euros en la publicitat a Espanya, que són en productes alimentaris i que són d'aquests productes alimentaris insans amb tots aquests elements que ens provoquen aquestes malalties, que ens provoquen 11.000 morts a Catalunya. Anuncis que especialment van dirigits a la població infantil. I això tampoc ho tenim ben regulat. I no és perquè sí, és volgut. I els deia, a més, altres elements que afecten en, a, a aquest, no? aquesta voluntat volguda d'uns lobbies determinats, que és un factor especulatiu financer respecte dels mercats de l'agricultura i alimentaris. Cosa que ha fet que ens carreguem l'agricultura comunitària i de proximitat, cosa que ha fet que l'agricultura de proximitat i el producte d'aquesta agricultura sigui molt més cara en el mercat i que, per tant, només es pugui permetre a la gent que té més diners a la butxaca poder menjar productes sants, frescos, de proximitat, ja no diguem productes ecològics. Amb dades de l'estat espanyol, la diferència de preu entre una dieta sana i una dinsana és d'un euro i mig per persona al dia. Això vol dir 100 euros més de 100 euros per setmana per una família. Evidentment, una família amb ingressos baixos no es pot permetre pagar més de 100 euros extres per tenir una dieta sana, simplement sana. Un 44% de la població de Catalunya no pot seguir les recomanacions de l'OMS nutricionals perquè no les pot pagar. Si a més volem que sigui que mengi producte local, que mengi producte fresc, que mengi producte de temporada, hauria de ser un 25% més car d'aquests 100 euros que ja dèiem. Si a més a més volem que sigui menjar ecològic, seria un 35% extra d'aquests 100 euros que ja dèiem. És el que tenim en un país on l'IVA d'un KitKat és el mateix que el d'una pera. L'IVA no depèn del govern de la Generalitat, però altres impostos sí, conseller. Hi ha taxes i hi ha política fiscal que es pot fer respecte de l'alimentació per gravar uns certs aliments i, en canvi, afavorir el preu d'uns altres. I això encara pot anar molt a pitjor amb tractats com el TTIP o el FTA, que ens faran un efecte brutal també en el mercat de l'alimentació i ja no diguem de les poques coses que es fan de protecció a la Unió Europea. Li dèiem, però, hi ha alternatives, i les alternatives i la, la manera d'atacar-ho no pot ser amb campanyes amables de promoció de bons àmbits alimentaris i de salut. No només ho diem nosaltres, ho diu la pròpia OMS. L'Organització Mundial de la Salut ens recomana que l'única manera de fer campanyes eficaces respecte d'aquests temes és a partir de mecanismes basats en el control d'accés als aliments i, per tant, fer menys accessibles els aliments insans, fer més accessibles els aliments sants amb control de la publicitat, amb etiquetatge clar, amb polítiques fiscals coherents amb les polítiques sanitàries i, per tant, afavorint també els preus d'accés per a les classes baixes per a aquella alimentació que sigui nutritiva. I això és el que nosaltres voldrem que puguem parlar, especialment ho desenvoluparé després en la rèplica, en la moció subsegüent en aquesta interpel·lació i el que li demanaria a un conseller que ens expliqui què s'està fent des del govern i què no respecte d'aquests temes. Perquè està clar que coincidim en que l'alimentació insana no és un problema individual, és una pandèmia amb causes sistèmiques i estructurals. I davant d'aquestes causes no es poden utilitzar només mesures amables i campanyes educatives. Calen polítiques valentes i, per tant, cal molta ideologia d'esquerres des de les polítiques sanitàries del Govern de la Generalitat. Propostes que no tenen per què comportar despesa i, en canvi, sí poden comportar molt d'estalvi propostes que, pel que vostè diu en declaracions darrerament, poden ser compartides, però que no tenim del tot clar si el seu govern en global i el seu grup parlamentari, business friendly, li comprarà o li acceptarà. Gràcies, presidenta. Doncs, mmm, tot i que coincidim amb moltes coses, està clar que no m'ha entès, conseller. No vull plans comunitaris ni programes comunitaris. Si ja s'ha demostrat lo ineficaç que és. Volem polítiques que ataquin estructuralment el tema. I, evidentment, moltes no dependran del Departament de Salut. Però jo a algun conseller li havia de dirigir aquesta interpel·lació. És un tema que serà, és, eh, multidisciplinar, per dir-ho així, evidentment afecta tot el govern i que només es pot atacar si es fa a partir de polítiques coordinades que afectaran i han d'afectar a tot el govern perquè està clar que els plans des de salut no són eficaços. I li he dit abans, no li diem només nosaltres, li diuen des de l'OMS. No serveix de reintentar canviar els hàbits alimentaris de la població a partir de plans d'informació o educatius. Ens cal actuació amb impostos i amb taxes. I en aquesta cambra s'ha aprovat en més d'una ocasió que cal, per exemple, una taxa tan simbòlica com és la de les begudes ensucrades. Està en marxa? No ja no només ens cal per les begudes ensucrades. En aquesta cambra també hem aprovat en diverses ocasions mesures concretes molt més contundents pels centres educatius i centres de lleure, per exemple, de no accés a aliments nocius en aquests centres. Està en marxa? No a tots els centres de Catalunya. En aquest en aquesta cambra hem aprovat en múltiples ocasions promoció de la salut pública, i això sí que és eh, competència seva. I això també vol dir pressupostos en salut pública. S'està complint? No. Ara mateix té vostè els veterinaris del Departament de Salut protestant davant del seu departament, precisament aquells que estan amb la responsabilitat de controlar ele elements de qualitat alimentària en els eh, eh, establiments alimentaris com escorxadors, restaurants, botigues, etc. Protestant davant del departament, dient que les retallades i el perill d'externalització d'aquest servei poden afectar el lideratge públic, evidentment, i a la qualitat del control de, de, de la qualitat dels aliments. No ho estan fent. I ens omplim la boca que hi ha viatge social en aquests temes i l'única manera de fer que no existeixi aquest viatge social a banda de, amb el preu dels productes i per tant entrant a, en polítiques públiques al mercat és amb les rendes de les famílies. S'està fent? No. Ho estan fent les organitzacions no governamentals suplint la, el que hauria d'estar fent l'administració pública. Per tant, sí, volem mesures de canvis estructurals, estructurals en els preus en el mercat, en les rendes de les famílies, en les polítiques públiques de salut, que s'estiguin fent, però també en eh, impostos eh, i taxes i en la regulació de la publicitat, que també podem fer molt més del que s'està fent des de Catalunya. Que sabem que estem marcats per un codi PAUS que existeix a Espanya, però que és absolutament ineficaç. I sí, també podríem fer coses respecte de l'etiquetatge des de Catalunya. Ara cal valentia i que la implicació de tot el govern. Bé, nosaltres no, com que no tenim aquesta distribució temàtica tancada, sectorialitzada com a grup parlamentari, els hi farem una moció que tocarà tot això, Uh, per tant, per això li deia, entenc um, que el seu grup parlamentari de Junts pel Sí, que és el que després haurà de de debatre i votar aquesta, aquesta moció, um, haurà d'entendre que és una moció que els afectarà més d'un i d'una, no només a un, un, una portaveu de, de salut, i que probablement n'hi doncs, haurà més d'una o una que prefereixi el business friendly i no enfrontar-se amb els grans lobbies del sector alimentari. Aquest és el debat que tindrem en el proper ple a partir d'una moció de Catalunya sí que es pot. Creiem que ja n'hi ha prou de tractar aquest tema com si fos un tema individual, que és com ho feia el senyor Boi Ruiz en la legislatura anterior. Ens agrada que hagi canviat el discurs, ara volem que això passi a fets.